Pensa una cosa. A la vida sempre hi ha informació. Mai et quedis estancat. Què feies allà dalt? Escrivia el discurs. Ah, perfecte, aviam. No. No, però és que si m'he d'esperar a que acabi... No, no vulguis ser, no, eh? No. Vols el barret? Sí, avui han sortit els dos sols, demà diuen que està per a més el de la dreta. Ah, això ho diuen? Oh. Encantat. Va, és veritat. I si no ens agafen? Per què no? No ho sé. I si som massa diferents, si no hi cabem? Tens raó.